Gegants, dracs, bèsties, castellers, sardanes i foc. El fotògraf Miquel Montfort porta 10 anys capturant els moments més especials de les festes majors de Palau-solità i Plegamans. Com a resultat, centenars de fotografies on els palauencs expressen la cultura popular del seu poble. En Miquel s'ha capbussat en tots aquests records i n'ha tret una selecció que es podrà veure durant tot el mes de setembre a la Biblioteca L'Alzina. Hi havia com tres criteris de selecció. Un, que fossin fotografies que a mi particularment m'agradessin, no es trobés visualment atractives. Per una altra banda, que fossin fotografies representatives de la Festa Major a Palau, una miqueta mostressin la varietat d'activitats que es fan a Palau per la Festa Major. I després també intentar treballar que hi hagués una mica de varietat en els diferents anys, no? Que hi haguessin més o menys representats tots els anys amb un número aproximat de fotos semblant. En aquesta exposició veiem l'evolució de la Festa Major, perquè probablement fa 10 anys la Festa Major per la Solita de Plegamans va canviar, no? Va canviar el concepte, va canviar doncs, la manera de viure-la, i doncs, podem fer aquest reconeixement a la persona que ha fet doncs, durant aquests 10 anys aquestes fotografies, que doncs, per nosaltres és una molt bona manera de començar la Festa Major. Jo crec que aquestes fotografies es veu doncs, potser l'evolució de totes aquestes persones que hi participen, que han ajudat a millorar-la, que potser ara veuen des de l'altra perspectiva, però que hi ha molta gent que ha fet que aquesta evolució d'aquesta Festa Major doncs, sigui molt més gran i cada cop una experiència molt millor. No? Aquest acte enceta la Festa Major de Palau-solità i Plegamans, que acabarà el pròxim dia 2 de setembre.